El dia 22 de juliol és el dia escollit per les organitzadores per celebrar el festival Jaceya a la Vall de Bianya. Avui ens visiten dues de les organitzadores. La Laia Blasco, què tal, com Hola, estàs? Bon dia. I la Gavina Freixa, què tal, com estàs? Molt bé, gràcies. Comencem explicant què és aquest festival Jaceya, que és la primera vegada que se celebra, Sí, és la primera edició. De fet, la idea neix una mica de la necessitat, no? Necessitat nostra i també necessitat observada, no? Que observem aquestes ganes de, no? Entre les dones de poder dedicar-nos un espai, al final, un espai d'autocura, un espai on trobar-te amb tu mateixa, un espai de dir, uau, no? Això és per mi, només per mi, no? I des d'aquí em puc nodrir. I el fet que ens puguem reunir amb altres dones ens permet això, no? També en el moment que jo connecto amb mi, o més ben dit, en el moment que puc connectar amb les altres, també connecto amb mi mateixa, i és un espai molt nodridor. El sentim tan necessari que és per això, no? Quan dic generem-ho. Creieu que les dones seguim assumint, en molts casos, el rol de mares, les que ho són, però també treballem, també tenim una càrrega que fa que tinguem poc temps per dedicar-nos a nosaltres? Sí, totalment, totalment. I no només és la feina, és que nosaltres no ens permetem en aquests espais d'oci, no ens permetem sempre, prioritzem el benestar dels altres i ens anem descuidant de mica en mica la nostra salut física, la nostra salut mental, la nostra salut emocional. Llavors, fa molta falta crear aquests espais que diguis, ostres, em puc dedicar un dia a parar, a no tenir un títol, una responsabilitat i poder nodrir-me, carregar bateries, perquè si jo estic bé, sempre puc cuidar millor els altres. No? És per un dia posar la pausa en aquest rol de cuidadora, que sembla ser que ja portem de sèrie, i que llavors que ens cuidin, no? Exacte, sentir-se cuidades i sobretot que puguin passar-s'ho bé, també. No tenim espais d'oci com a dones madures, és més difícil trobar aquest espai de, bueno, avui gresca, avui a celebració, doncs és crear també aquest espai de poder celebrar i poder gaudir de la vida i del plaer. És un espai d'oci però també de reflexió. Expliqueu una mica quines activitats trobarem en aquest festival. Més que de reflexió, jo diria tot el contrari, no? Perquè quan parlem de reflexió, precisament estem en el que estem cada dia, en el que ja estem acostumats a anar, no? En la ment, i la importància, no? De sortir precisament d'aquest espai és el que necessitem, sortir de la ment, baixar el cos, centrar-nos, no? En què m'està passant, què sentim des d'aquí, sentir-me jo. Quan parlem de desconnexió, al final és això, per què estic desconnectada? Perquè estic tot el dia aquí dalt. Necessitem baixar, i per poder baixar necessitem espais que ens generin, no? Que ens portin cap aquí. Precisament les propostes que tenim pensades i que durem a terme, doncs, tant jo com la Gemma, com la Laia, van en aquesta línia, no? de baixar el cos i de connectar, perquè és des d'aquí, com dèiem al principi, que podem connectar amb nosaltres. No? Ara feies menció a la Gemma, sou tres les persones que organitzeu aquest festival. Tu que fas acompanyament de dones mares, tu que fas coach holístic, i la tercera persona que seria la Gemma. Ella quina especialitat fa? Ell és músic, musicoterapeuta, i també ha creat una dinàmica, un programa que es diu Veu Úter, que ens fa connectar a través de l'úter i la veu la nostra realitat femenina. Perquè diuen que hi ha un canal, canal directe. Exacte, està connectada totalment al nostre úter, la nostra capacitat de creació, també amb la capacitat de creació de la parla, del cant. Ara, Gavina, comentaves que aquest festival neix una mica d'aquesta necessitat. Com us trobeu? Com feu que aquest festival el munteu vosaltres tres? Ja us coneixíeu? Com sorgeix aquesta connexió? De fet, això va ser una cosa molt espontània, ni pensada, va sorgir. Precisament ens agrada, no?, que hagi estat així, no? Va ser molt fluid. No? Ens vam trobar un dia precisament tornant d'un extàtic dents juntes. Vam anar a un extàtic totes tres i a la tornada vam dir, hem de portar això a la Garrotxa. Hem de portar això d'alguna manera, però no només l'extàtic, sinó que aquí ens va començar a venir aquesta idea de dir, no? Com dèiem, la necessitat, no?, de reunir dones. No? Què passa quan ens reunim amb dones? Ens passen moltes coses. És que és realment molt màgic, no? El moment que jo veig l'altre, no? Que miro a una dona als ulls i que miro a una altra dona als ulls, puc veure moltes coses en mi. Poden ser més o menys doloroses, poden ser més o menys desagradables, no? Però hi són, i això és una informació molt valuosa, no? Aleshores, a partir d'aquí,
I també pel fet de que nosaltres ens hem de desplaçar lluny, hem d'anar fins a Girona, hem d'anar fins a Barcelona per trobar aquests espais, i vam dir, home, a casa no hi ha això. I vau escollir la Vall de Bianya. Sí. Com és? Perquè jo hi visc i n'estic enamorada, i és una vall molt encara per descobrir, és una vall molt salvatge, i bueno, l'energia que té doncs lligava molt amb Hasella, no? que neix d'això de connectar també amb els nostres instints, amb la nostra intuïció, amb la natura, no? Té molta natura, i per això vam triar la Vall de Bianya. D'on ve la paraula Hasella? Doncs Hasella és una paraula dels indis nord-americans que té tres significats. Més o menys vol dir jo t'acompanyo, jo celebro les teves victòries, jo em connecto amb els meus ancestres, invoco els meus ancestres perquè m'ajudin en un moment donat. És també per celebrar, per dir l'enhorabona quan una dona ha passat un ritus, un pas, no? De dir-li Hasella, no? Com visca, no? o beneït sigui, o una aleluia, vindria a ser alguna cosa així. Estem en una societat on falta, no sé com dir-ho, s'ha creat com una rivalitat entre dones, és a dir, però no volguda, sinó que la pròpia societat fa que hi hagi aquesta sensació de que les dones són rivals. Falta aquesta cohesió, que potser sortiria de forma natural? Falta, i en el fons ja hi és. Jo sento que, clar, vivim també en un marc, no, en què ens porta, de fet el sistema on vivim ens porta cap a competir, però no només entre dones, sinó també entre homes i dones, no? I aquí, clar, la cosa per mi seria és com sortir d'aquí, no? Trobo que precisament aquests espais, no, que generem és per quan, en el moment que tornem a nosaltres, ja es perd de vista aquesta competitivitat, perquè no venim de competitivitat. La competitivitat ha nascut arran del sistema on vivim. Per tant, és un com desfer o desaprendre allò que ens ha vingut donat. Però primer hem de prendre consciència, hem de connectar molt, molt amb nosaltres mateixes. I el fet de reunir-nos amb dones, això ens ho permet. És una jornada que es pot viure tot el dia, migdia. Explicar una mica com funciona això. Sí, pots triar venir tot el dia, que és el que recomanem, perquè és un treball molt complet, però també pots venir només a la tarda. Al matí hi ha tres tallers, un que facilita la Gemma, un que facilita la Gavina... Us hi poseu molt d'hora? Perquè no sé per què, però aquestes coses comencen molt, molt aviat, no? El dematí, no sé, poder per això de la sortida del sol i aquestes coses... No, a les 10 del matí. Ah, val. A les 10 del matí fem l'arribada i a les 10 i una mica fem la cerimònia d'inici, fem una presentació, i després hi ha el taller de la Gavina, que ens farà un taller molt xulo de connectar amb els cors. Després faré jo un taller de connexió amb la intuïció, amb la comunicació amb la natura... I després vindrà la Gemma, que ens farà el taller de connexió veu-úter, que també doncs, és una experiència que recomanem a totes les dones. Després hi haurà un espai de cures, de dinar, de descansar, i també tindrem una novetat, i és que ve la Steph Watson, que és una fotògrafa molt reconeguda amb feminitats i maternitats, i donarà la possibilitat a la dona que vulgui, tot això és opcional, a ser fotografiada a la natura com ella vulgui, vestida, seminua, nua, això cada dona serà lliure d'escollir. I després d'aquest espai de fotografia conscient o terapèutica, hi haurà l'Ecstatic Dance. És aquesta sessió de ball totalment lliure, que serà guiada i facilitada per la Gabriela DJ, que és una DJ molt reconeguda en l'entorn dels Ecstatic Dance. Ara m'explicareu què és l'Ecstatic Dance, perquè segurament molta gent que ens està veient no ho sap, però centrem-nos un moment en el taller que imparteixes tu i en el que imparteixes tu. Com és aquest, com ho has dit, acompanyament dels cors? O com ho heu fet anar? La idea, una mica la idea així com molt resumidament, seria què passa quan em connecto jo amb el meu cor, val? Que hi ha una connexió directa amb el meu úter, no? És un canal directe que hem perdut. De fet, les dones el tenim, totes el tenim, el que passa que el tenim bloquejat, aquest canal, a causa precisament del voler encaixar, no? En aquesta societat on vivim. I és com tornar aquí, tornar a aquesta connexió úter-cor, perquè és des d'aquí on jo em puc comunicar amb mi mateixa, on puc connectar amb mi, i des d'aquí puc
compartir i comunicar-me amb les altres, val? Perquè de fet és aquí on neix la nostra intuïció, no? Aquella dona sàvia que sap què vol, què necessita, està aquí. O sigui, sempre hi ha la resposta. Aquí el problema que dèiem a l'inici, no? Que vivim en un estat absolutament mental i tot ho gestem des d'aquí, però no és real, no? És com torno a mi des d'aquí. I des d'aquesta connexió establerta o restablerta, el treball serà una mica com connectar amb les altres, començar a reconnectar amb les altres des d'aquí. No, que no és una cosa nova, sembla com, no, però jo aquesta dona no la conec, o no, no, és que no és nou. En el moment que connectem, no, restablim aquest canal, ens adonem del que deia a l'inici, és a dir, jo quan veig a l'altre em veig a mi, sí, i et veig a tu, i això és màgia, o sigui, la informació que ens aporta, això és meravellós, o sigui, per mi és un tresor, i la idea és aquesta, no, poder... Ara que dius això, se m'acut un moment en què, sí, sense voler-ho, sense entrenar-ho, hi ha un moment d'aquesta connexió interior, d'aquest instint, que és el moment del part. Si és un part respectat, probablement pots escoltar aquesta veu interior, que està plena d'interferències, no? Perquè vivim en un món que segurament dona més importància a un pensament més racional o més científic, que no pas a un més intuïtiu. La part intuïtiva la imparteixes tu en el següent taller, no? Sí, bueno, tot és intuïció, però enfocat des d'altres llocs. Perquè de fet el nostre cos és tot una antena, tenim orelles a tot el cos. El que passa que hem perdut aquesta capacitat d'escoltar, però tots tenim la capacitat que entres en un lloc i saps si hi ha mal rotllo o bon rotllo, encara que et diguin, hola, què tal, et puc ajudar amb alguna cosa? I tu saps, No? O sigui, aquesta capacitat de percebre la tenim tot, la cosa que hem perdut. Aleshores, la natura és una eina per recuperar aquesta escolta i tenir més capacitat de tenir més informació, perquè els ulls és molt limitat el que veuen, però el cos percep molt més. Aleshores, és un treball de connexió amb la natura que et permet recuperar aquesta intuïció, aquesta sensibilitat que et dic, ui, això sí, això no. I ara, doncs, amb el nou món que entra de la intel·ligència artificial, de que pot haver-hi més manipulació, de que pot haver-hi més... Clar, necessitem aquesta connexió de dir, uf, per aquí sí, per aquí no, no? Aquesta sensibilitat la necessitem recuperar com a espècie, jo penso. Pel que es desprèn del que aneu explicant, realment el que feu és... Empoderar. Empoderar, i una feina com de redescoberta, és a dir, no és res que sigui extern a la persona, sinó que ho portem a dins, però per la raó que sigui hi ha com una desconnexió i vivim com aliens a una cosa que està dins nostre, no? Sí, recuperar una miqueta que som mamífers i tenim instint i tenim una saviesa més enllà del que sigui el coneixement racional, que el coneixement racional és molt necessari, però necessitem recuperar tot el que som, que som molt més que la raó. Segurament el sistema capitalista, entre altres coses, és un dels topalls que hem trobat per deixar d'escoltar-nos a nosaltres mateixos, no? Ara, si expliqueu-me què és l'Aesthetic Dance. L'Aesthetic Dance és una experiència que s'ha de viure, no? De vegades és com que, més que paraules, perquè precisament aquest festival és experimenta, podem explicar moltes coses i no pararíem d'explicar-ne, però realment és una invitació a vine i experimenta't fins a on ets capaç d'arribar amb tu mateixa. Llavors l'Aesthetic Dance és una proposta de dansa lliure, cada una... és a dir, no hi ha coreografia, hi ha una persona, en aquest cas la Gabriela, que ve a posar la música, i la proposta és, només hi ha una consigna, això sí, és un ball individual, és a dir, és una dansa per a una mateixa, és un viatge intern, cada una amb ella mateixa, per tant no hi ha paraula, no ens comuniquem a través de la paraula, ens podem comunicar a través del cos, però no a través de la paraula. Llavors, a partir d'aquí, cada un fa un viatge a partir de què? A partir de segurament amb el que arribes, no? És a dir, cada un arriba amb la seva història, amb la seva... el que hagi passat recentment, no? La mare que arriba, que acaba de deixar els fills, o que ara he tingut una excusa amb la parella, o que la setmana passada em va passar no sé què, doncs ve amb això. O potser ve amb alguna cosa de la qual ni n'és conscient, no? Però en el moment que comencem a permetre que, no?, fluir amb la música i fer aquest viatge, es van despertant coses. No estem donant moviment a les emocions que potser tenim detectades o potser no. Però el moment que donem moviment, passen coses, no?, i es desperten, no?, hi ha com petits insights i passen coses, no? El què? No ho sabem. Aquesta és la gràcia, no?, de dir, bueno, la màgia, aviam, cada una amb el que porta.
I bàsicament seria això, no sé si... El xulo... cas és ballar sense pensar que t'estan mirant, no? Exacte. Exacte. És un espai de llibertat total que no hi ha cap mena d'intenció. No has de ballar per agradar algú, no has de ballar per fer-ho bé, és senzillament un espai per tu, per expressar el que vulguis, perquè no seràs ni mirada ni jutjada. Aleshores, és un espai de diversió també i de joia, perquè no tenim aquests espais de... Com si fóssim petites una altra vegada. Sí, exacte, és posar música i ballar, sí. No? I reconnectar amb aquesta nena interior i deixar anar, i el que diu la Gabriela, no? Que amb el moviment, doncs clar, el nostre cos està connectat, cos físic, cos emocional, i quan tu mous el cos, encara que sigui poc, allò... es comencen a col·locar coses i comences a entendre coses des d'una altra perspectiva i te'n vas a casa que ets una dona diferent i te'n vas a casa sent tu mateixa, més tu mateixa. Això, si em permets, Laia, és que és precisament és el permetre ser. És a dir, permetre'm ser. Quantes vegades, no? Si realment ens fessin aquesta pregunta, és fins a on tu ets autèntica cada dia? Ets mare, ets parella, treballes aquí... Tot això són com etiquetes, però qui ets tu de debò? No? És a dir, quan et permets ser autèntica i què és ser autèntica? No? És a dir, quan jo em permeto, quan no estic pendent de si em miren, si em jutgen, si em diuen si aquella dirà, l'altra dirà o qui sigui, és quan jo sóc jo de veritat, és quan des d'aquí surt l'autenticitat. I en aquesta dansa, si et permets... perquè també aquesta és l'altra, eh? Sí. Fins a on ens permetem? Però perquè també hi ha un punt d'autocensura, sí, no? És a dir, la societat ho fa, però també un mateix... La portem a sobre, aquesta. O sigui, som conscients, però és important també detectar, dir, bueno, sóc conscient que això hi és, però no m'ho faig meu. I això és un espai per alliberar-me d'això, també. I respectar-te, perquè depèn de com vinguis o com estiguis, potser no et ve de gust fer grans moviments, et ve de gust estar-te recollida, o et ve de gust mirar-t'ho i no ballar. També és respectable, o sigui, no hi ha cap mena de forçar res. Cada dona tria en cada moment què fer i què ser, perquè és aquest espai de que es trobi ella mateixa i respecti, de dir, ostres, doncs ara doncs no em trobo bé, o no em ve de gust, o tinc ganes de mirar-m'ho des de fora. Doncs hi haurà espais perquè cadascuna trobi el seu lloc. Ara vaig a ballar, ara no vaig a ballar, ara em prenc una infusió. És... Segur que no hi ha dues maneres d'interpretar aquesta proposta, aquesta experiència de l'estàtic dance. És que s'ha de viure, s'ha de viure. És això, connectar amb aquests espais de com quan érem petites, de que tot és alegria, tot és joia i està bé tot. I no t'importa gaire què pensin, no? Això és una cosa que ens passa de més grans, no? Del que diran, però quan ets petit tot està bé. Sí. Laia Gavina, què s'ha de fer per venir al vostre festival? Quins camins hi ha? Com es fa? Doncs ara en aquests moments, a dir, seria bàsicament fer per poder fer la reserva de la plaça, que per venir tot el dia són 61 euros, el que s'ha de fer és un visum, vale? Que en aquest cas és un visum directe a mi, en aquest cas, i llavors a partir d'aquí fem la gestió de segons d'on vingui cada dona, també estem gestionant el tema de transport, val? Perquè clar, ve gent de Barcelona, ve gent de diferents ciutats, llavors doncs, si diu, ostres, que algú no sigui... Bueno, per juntar cotxes, bàsicament, val? Organitzar una mica això. Aquesta, la idea és això, si vens tot el dia aquests 61 euros, i en cas que només puguin venir a la tarda o vulguin només venir a la tarda, hi ha l'opció aquesta de venir només a l'Ecstatic Dance, que són 22 euros, val? Que en aquest cas haurien de venir a les 5... A dos quarts de 6. Seria. Teniu... perfil a xarxes socials, per tant tothom que vulgui trobarà tota la informació allà. Com està sent l'experiència de treballar juntes? Està anant bé? Era com havíeu imaginat? Repetireu? No hem tingut temps. Això us ho preguntarem després de que hagi passat, no? Home, està sent molt enriquidor, perquè totes tres són molt diferents. Jo sempre dic que la Gavina és foc, la Gemma és aire i jo sóc aigua. A nivell d'elements... Només faltaria terra, no? Bueno, és la Gabriela. Ah, val, sí, ja el tenim amanit, doncs. Sí, la Gabriela és com molt terrenal, no? Sí. I, aleshores, bueno, està sent molt enriquidor, no? Perquè treballar en equip sempre aprens, no? I... per mi està sent molt enriquidor, no sé per tu, és que no he tingut temps. Sí, és que no he tingut temps, no. No havia estat mai, de fet, no havíem treballat mai juntes, cada una paral·lelament sé que té el seu projecte, no? I fem coses... diferents, però alhora... Dins una mateixa línia. Clar, en aquesta línia que ens ha permès ajuntar i co-crear, no? I és bonic perquè està sortint una cosa que, de fet, no tindria sentit sense alguna de nosaltres, vull dir que és la suma també del que podem aportar, no? De la medicina de cada una. Està sent molt bonic. Doncs, Gavina, Laia, gràcies per passar per la finestra, que vagi molt bé aquest festival que se celebra dissabte. Dissabte 22. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Mònica.
Doncs tanquem la finestra del dilluns. Si voleu venir a explicar alguna cosa, ens podeu enviar un correu electrònic a la finestra@olot.tv. Gràcies, que vagi molt bé.